però és que han passat 10 anys, del 2015 fins al 2025. Han canviat els models familiars, han canviat els models de vivenda, ha canviat la població del nostre municipi i, per tant, nosaltres el que havíem fet és, en 3 dies, portar-li propostes que parlaren del tipus de propietat, perquè no és el mateix viure en un pis, en un apartament o en un adossat, i també és molt important tindre en compte quantes persones viuen en aquestes cases, perquè no serà el mateix una casa que estigui ocupada per una família de 4 persones que per una família de 2 persones. També li parlàvem de l'existència, que era molt important parlar de tindre en compte els jardins, perquè, clar, se feia com una proporcionalitat de com tenia que ser les taxes que s'anaven a aplicar i, clar, al remat, si ho estudiava vostè bé, una casa, per exemple, de 2.000 metres quadrats de jardí pagaria solament 50 euros més que una de 500 metres. També li fèiem una observació respecte dels col·legis, perquè s'hauria d'especificar molt bé que afecta a tots els tipus d'escoles públics, concertats i privats en funció del seu tamany, independentment de la titularitat del centre. No quedava massa clar tampoc quina era la diferència entre bars, cafeteries o restaurants, tampoc quedava massa clar quina era la diferència entre un supermercat i un ultramarinos, perquè per a nosaltres, per exemple, era molt important classificar els negocis per l'activitat i per la superfície. Tenint en compte que, per exemple, tots els negocis que se dedicaren a lo que són els aliments van a generar molts més residus que una oficina, que pràcticament tot se fa electrònicament i ni siquiera se consumeix paper. També trobàvem a faltar que era una ordenança de taxes, però que si l'objectiu final que ens estan marcant en Europa és que el que tenim que fomentar és l'augment del reciclatge, tiràvem en falta totes aquestes mesures que en realitat sí que facin una incentivació del reciclatge. Vam fer també altres observacions, com per exemple que l'agència tributària estava al igual que qualsevol altra oficina de les mateixes característiques, que el cementeri, per exemple, sí que genera molts residus per cremació de restes materials i de recollida i de ramatges, que sí que tenim que tindre en compte, per exemple, en les escoles públiques, si tenen menjador i produeixen residus en funció del número d'alumnes, i no en funció de les dimensions de l'escola. En definitiva, després de tant de temps esperant, pensàvem que aquesta taxa que vostès portaven que anava a estar més elaborada, més confeccionada i que per aportar més o menys la del 2015 amb les xifres actualitzades per a nosaltres és insuficient i per això la votarem en contra.